Quan tenia 28 anys ho vaig saber tot alhora, que m'havien trobat a les escombraries, que els meus germans, els cosins, tots ho havien sabut sempre i ho anaven dient d'amagatotis als altres. Llavors vaig lligar caps sobre l'actitud dels meus pares del tracte diferent en relació amb els meus germans més consentits. Aleshores em vaig indignar contra la mare. Li vaig dir: «Ho sé tot, no et perdonaré mai que m'ho hagis amagat, me'n vaig». No puc descriure el que vaig sentir aquell dia i els següents. Era com una dona embogida rondant pels carrers de Casablanca. Volia mossegar algú, tenia ganes de fer mal a tothom. Vaig dormir 3 nits seguides a tocar d'una mesquita. Vaig conèixer una noia que em va deixar estar a casa seva unes setmanes. Una prostituta molt amable. Després vaig anar a treballar a l'estranger 4 anys, fent de mainadera. L'amo de la casa, un alcohòlic, em va voler violar. Vaig deixar la feina i me'n vaig tornar al Marroc. Anava amunt i avall. Vaig tornar a veure la mare, la meva mare, quan el pare va morir. Vaig plorar als seus braços, però no la vaig tornar a veure fins que vaig saber que tenia un càncer. Li vaig fer costat els últims dies. I abans de morir la mare em va llegar l'or que tenia, els mobles. Això va desencadenar l'hostilitat dels meus germans. Me'n vaig anar altre cop de la casa de la família i vaig anar a parar a una habitació de lloguer en un barri popular, a prop del bar on treballo. Ara no tinc temps per pensar. Treballo tots els dies menys un diumenge de cada 2, de les 6 del matí fins a les 12 de la nit. Visc com un insecte, tot i que em sembla que ells viuen millor que jo. Treballo, dormo, amb prou feines tinc temps per menjar i m'hi poso altre cop. Mai tinc vacances. Em veig com una persona viva i morta alhora, que no se suïcida perquè és una cosa prohibida. No penso en els homes. Per què n'hauria de trobar un? Si fos la filla d'un home, d'un de debò, amb bigoti i tot, creieu que hauria estat una filla del pecat?